una persona que vingui a Ballet Casa Modernista trobarà calma, tranquil·litat, natura, productes de qualitat, un espai on poder disfrutar de tant la natura com la connexió amb una mateixa com amb l'entorn. També podrà disfrutar dels productes de qualitat que oferim a l'esmorzar, com amb els nostres vins ecològics i de collita pròpia, juntament amb la visita al celler i amb l'àpat al restaurant Arrels. Per Bolet, fer país és potenciar tot el producte del territori i també donant valor al sector primari. El que ens ha agradat molt és el museu, la cata que hem fet de vins i caves. Hem vist aquesta habitació que és fantàstica. M'ha agradat molt també que ens ha explicat l'elaboració del vi i el cava, doncs ens ha portat pel celler, ens ha fet tot el recorregut. I ens ho hem passat bé, l'entorn és fantàstic. Per mi fer país és participar en totes i cada una de les coses que ens ofereix la nostra terra. Són conèixer la gent, conèixer els pobles, conèixer els llocs que no hi hem estat mai. Tenim feina per tota la vida per conèixer i estimar el nostre país.